Al castell de Borriac es recullen moltes llegendes de tresors amagats, cavallers, reis i bruixes. Bruixes! Bruixes, desperteu! Avui és dia de visita teatralitzada al castell! Què? Com? Quan? Ens encanta que les famílies gaudeixin visitant el nostre castell. Ai, és veritat. I a mi el que més m'agrada és veure les parelles d'enamorats com es transporten al passat. El millor és quan veuen totes les vistes que tenim. Entro a gaudeixcabrera.cat Vine a descobrir les llegendes i la història del castell de Borriac. i a només 25 minuts de Barcelona. Us hi esperem!